Benvingudes i benvinguts a aquesta secció que produeix el Centre d'Estudis Econòmics i Socials, el CES, i que patrocina la Fundació La Caixa. Tenim amb nosaltres el Josep Àngel Colomés. Bona tarda, Josep Àngel. Què tal, Ignasi? Molt bona tarda. Ens trobem en un moment crític per al model de benestar a Catalunya, amb una esperança de vida que no deixa de créixer. El sector de les residències i l'atenció a la dependència s'enfronta a una tempesta perfecta. Manca de places, infrafinançament crònic i una urgent necessitat de dignificar els professionals que s'hi dediquen. I dins d'aquest ecosistema, Dignara, l'Associació d'Entitats Socials d'Atenció a les Persones, s'ha consolidat com una veu fonamental per defensar un model d'atenció centrat en la persona. Parlem avui amb el seu gerent, amb el senyor Carles Verdera, un professional que combina la visió estratègica de la consultoria amb un profund compromís social. Ja el podem saludar. Senyor Carles Verdera, bona tarda, benvingut. Bona tarda, benvolguts. Les dades recents indiquen que Catalunya encara té un dèficit important de places residencials i llistes d'espera que superen els 9 mesos. Com descriuria l'estat de salut actual del sistema català de dependència? Estem realment preparats per a l'envelliment de la societat? Crec que en la introducció que heu fet ho heu dit molt bé, no? Heu comentat el tema de que anem a doblar la població de la gent que té més de 85 anys en el nostre país, i això ho doblarem a l'any 2050, i el que és evident és que no doblarem les residències ni els espais residencials que tenim, no? Per tant, preparats ho estem? No, no ho estem. El que sí que està clar és que el sector i també la societat té clar, anem a dir que tenim clar la diagnosi, no tenim gaire clar el tractament, i estem amb això, Per tant, què estem veient? Doncs estem veient de fa uns pocs dies, va sortir fa uns dies el Pla Cura, que va tirar endavant la Generalitat de Catalunya amb el tema d'atacar, per exemple, les llistes d'espera de les residències. Interessant, no és lògic que una persona per valorar la seva dependència hagi d'esperar 1 o 2 anys. Per contra, si aquesta valoració acaba sent que el seu pla d'intervenció és que ha d'ingressar en una residència, no tenim la plaça per respondre-hi. Per tant, hem basculat una mica la pressió. Hem basculat la pressió de la llista d'espera per arribar a la llista d'espera, però tenim tota aquesta pressió a la llista d'espera. Per tant, jo diria que sí, calen recursos assistencials, perquè si no donem serveis, de res ens serveix tenir la gent valorada. Calen professionals que donin serveis en aquests recursos i, sobretot, ens calen els diners necessaris per arribar a donar tots aquests serveis. Des del sector es reclama que la inversió en dependència passi del 0,9% al 2% del producte interior brut per equiparar-nos a la mitjana europea. És viable el sistema actual sense un pacte de país que blindi el finançament públic de les residències i els serveis d'atenció domiciliària? Jo crec que és vital, el que acabes de dir és vital, o sigui, o hi posem els esforços, i en aquest cas els esforços es diuen diners, o no ens n'en sortirem mai. Per tant, és evident que per sota de l'1% tenim el servei que tenim, perquè no en podem tenir un altre, i és evident que els països que estan funcionant bé estan per sobre del 2%. Per tant, aquest increment de PIB dedicat a la dependència és vital. Punt. No cal explicar res més. A partir d'aquí entres en el tema del model, no? Si agafem el model públic-privat o concertat, clar, podríem fer una comparativa fàcil, per exemple, amb les escoles, no? Quan parlem d'escoles, les escoles públiques a Catalunya potser són un 60%, estic fent números rodons, les concertades deuen ser un 30% llarg i les privades són un 5%. En canvi, en l'àmbit de la gent gran, que és l'àmbit que nosaltres treballem a Dignara, això es canvia totalment. Estem a l'altra banda, no? Què tenim? Tenim una administració pública que gestiona un 10 o un 15% d'entitats, tenim unes empreses mercantils que gestionen més del 60% d'entitats i el tercer sector, que seríem nosaltres, els nostres representats, que no arriben al 20%. El mapa és molt diferent. Per tant, pacte de país que tu proposaves? Sí, evidentment, perquè hem d'anar tots junts. Ara, mercantilització de la cura, atenció, a veure cap on fem anar aquest pacte de país. Vostè prové del món de la consultoria i el coaching executiu. Com es gestiona l'eficiència econòmica en una residència social sense sacrificar la humanitat, per dir-ho així, de l'atenció? Jo crec que només hi ha una resposta, i és que en el tercer sector hi ha una paraula que ens vincula molt, que és la missió, el propòsit. Si alguna cosa té el tercer sector, si alguna cosa té el sense ànim de lucre, és la missió. Tenim entitats missionals, entitats que quan tu entres per la porta abans et preguntaran què et cal, que què tens, i això és molt important, creiem. L'ACP no és un invent d'ara, perquè parlem molt de l'atenció centrada en la persona i sembla com si fos un invent de l'any 80. És un invent que hi ha hagut entitats missionals, penso per exemple en entitats congregacionals, no? En fundacions de finals del segle XIX,
que fa 150 anys ja estaven practicant l'ACP, perquè ja estaven aplicant a cadascú allò que li corresponia, salvaguardant la seva llibertat. Per tant, anem a dir que no estem inventant res, tot està molt inventat. Això no treu que les entitats sense ànim de lucre no han de ser sense ànim de benefici. Perquè, a veure, primera, perquè hem de garantir la sostenibilitat del sector, és a dir, no podem suportar entitats en constants pèrdues, perquè al final això porta un mal camí, i a més tenim l'avantatge que des del sense ànim de lucre sempre revertim els possibles beneficis, els possibles excedents, es reverteixen a la pròpia atenció. Per tant, és un cercle doblement virtuós. Falten milers de professionals al sector i la rotació és molt alta a causa de salaris baixos i esgotament de, normalment, moltes professionals. Quines mesures urgents s'haurien de prendre per fer que treballar cuidant els altres torni a ser una opció laboral atractiva i digna aquí a Catalunya? Bé, jo crec que amb això estem començant a encarrilar aquest tema. De fet, ahir mateix es va signar l'acord de bases es va signar a 3 mans, anem a dir, la mà dels sindicats, la mà de les patronals, que nosaltres també hi érem presents, i la mà de la Generalitat, per començar a revertir aquests salaris baixos històrics i començar-los a aproximar en els salaris públics per la mateixa feina. Això és una feina de justícia, que s'ha fet aquest any i es podria haver fet fa 10 anys i no s'hauria de fer d'aquí 5, no? Per tant, salaris baixos i esgotament, sí, però també jo crec que hi ha altres causes que fan que el sector estigui minusvalorat. Per exemple, la competència amb el sector públic. El sector públic, fins i tot salut, paga més per la mateixa funció en els mateixos professionals. Què està passant amb les infermeres, que sabem que hi ha un dèficit, amb els fisioterapeutes, que cobren més i treballen menys en el sector salut que en el sector social. Per tant, hi ha una segona derivada que també s'hi ha d'arribar-hi. O sigui, hem de començar a pensar que sí, mateixa feina, mateix salari, però també diferent sector, mateixa feina, mateix salari. És una segona part que haurem de treballar. L'equiparació amb el sector públic, l'equiparació salarial, mesura estrella, correcta, segurament no la única. Estem en un sector molt tocat sortint de la pandèmia, molt tocat reputacionalment, i que l'hem de reflotar. I l'única manera de reflotar-lo, crec, és fent serveis transparents, oberts a la societat, que la gent entengui el que és una residència de gent gran, perquè tenim el problema que la gent ens entén el que és una residència de gent gran quan en passa a ser usuari, bé com a familiar o bé com a propi usuari, no? Hem d'entrar-hi abans, i entendre aquest entorn que es mou per allà. Perdó. Endavant. No, anava a dir. I llavors també hi ha tota una sèrie de temes que no necessàriament estan lligats amb temes salarials, però, per exemple, la carrera vertical. Estem en un sector que hi ha molt poca carrera vertical. És molt difícil que aquestes carreres verticals existeixin en el sector. Doncs s'han d'incentivar, perquè quan tu entres en 25 anys en un sector no pots estar 30 anys treballant de la mateixa funció. Guanyaràs una experiència, guanyaràs una formació, has d'anar amunt. Hem de guanyar la carrera vertical. Hem de millorar la seguretat psicològica dels que cuiden, entenent que cuiden tots. Llavors, aquesta seguretat psicològica ens ha de permetre treballar de debò amb equip i no amb grup de treballadors, que és una altra cosa molt diferent. Tot això són temes que s'han d'anar rescatant. Estem parlant amb Carles Verdera, gerent de Dignara, l'Associació d'Entitats Socials d'Atenció a les Persones. Dignara aposta per la transformació del model cap a unitats de convivència més petites que recordin a una llar. És possible aplicar aquest model? M'atreveixo a dir que no només és possible, sinó que s'està fent amb un percentatge molt elevat de residències. Això no treu de que certes residències tenen característiques arquitectòniques, per exemple, que ho poden permetre més o poden permetre menys. No és el mateix una residència que tu estàs construint avui, que ja la construeixes sota aquest paraigües, que una residència construïda fa un centenar d'anys, no? Per tant, hi ha temes arquitectònics que poden dificultar el treball en unitats de convivència. Altra cosa és que treballar en unitats de convivència sigui un tema sostenible. Les despeses d'una residència que treballa en una unitat única de, m'ho invento, 50 usuaris, poc tenen a veure amb una residència de 50 usuaris que treballen en 3 unitats de convivència. Per tant, una vegada més i per desgràcia, tornen a sortir els diners, que sempre, al final, acabem aquí, no? Està molt bé que els governs, tant l'autonòmic com és el nostre, com l'estatal, amb el Pacte Belarra, aquell famós, que aboguin per aquest model, però està clar que l'han de sostenir. S'està parlant també molt de l'ús de la intel·ligència artificial i la robòtica en la cura de la gent gran. Creu que la tecnologia pot ajudar a pal·liar la manca de mans o hi ha
el risc que es deshumanitzi encara més, es deshumanitzin els nostres centres una miqueta més? Aviam, és evident que la tecnologia pot ajudar. De fet, ja ho està fent. Jo m'apuntava aquí una mini llista, doncs la domòtica, per exemple, en temes de SAT, els detectors de caigudes, detectors de moviments en residències. En aquest moment tenim assistents de veu per persones que tenen problemes de mobilitat, la intel·ligència artificial ja està compilant i redactant històries de vida de les persones. Tot això ja és una realitat, per tant ja no és un futur, ja és un present, és positiu, és una eina que més val tenir-la que no tenir-la. Ara, més enllà d'això, models que estem veient en els mitjans, no? Models a la japonesa, diguem, robots i companyia. No ho sé, jo quan una persona es fa gran penso que retorna una mica a la seva infantesa, no? I els pediatres sempre ens diuen que una de les coses que curen i que cuiden en la mainada petita és el pell en pell. A mi em costa molt veure el pell en pell amb persones grans i ateses per persones sintètiques, anem a dir, no? O robots. En aquest entorn a mi em costa de veure. El contacte humà humanitza el que és cuidat i crec que cuida també no cuidador. Per tant, no podem deixar-ho passar. Finalment, senyor Carles Verdera, quins són els reptes de les residències a Catalunya a 10 anys vista? Em faríem un grapat. M'atreveixo a dir, el repte principal, evidentment, és que cada vegada estem visquent més anys, acabem tinguent malalties més complexes i, per tant, tenim més necessitat de cura. I més gent amb més necessitat de cura. Per tant, el primer repte és que hem de començar a pensar que les nostres residències assistides actuals acabaran sent residències assistides o dispositius d'alta complexitat. Per tant, no tindrem gent vàlida o gent poc dependent en les residències perquè ens faran falta per atendre aquells que tenen molta necessitat de cura. Clar, això automàticament elimina de la residència la gent amb poca dependència o amb problemes de soledat, per exemple. I aquí és on jo crec que hi ha el repte, i el repte és treballar això de forma comunitària. Val? Què vol dir de forma comunitària? Doncs treballar-ho a domicili, incentivar molt els serveis d'atenció domiciliària, treballar-ho amb habitatges en serveis comuns. Els habitatges en serveis comuns sabem que són més sostenibles. És molt més sostenible 12 pisets que comparteixen un menjador gran, una biblioteca, fins i tot un senyor que està a la recepció o un senyor de manteniment, no? Que 12 pisos enormes on la gent viu sola. No? Per tant, tracte a domicili, habitatges en serveis i també començar a entendre que no només cuiden els professionals, també cuida la comunitat. Això és el barri, això és la botiga, això és l'escala de veïns. Tots aquests formem part d'aquesta xarxa cuidadora. En la mesura que ho entenem i tenim prototips que estan funcionant, per exemple, a la ciutat de Barcelona, doncs en la mesura que entenem això, les persones viuen uns anys amb més qualitat. I aquí és on crec que hem d'anar. Senyor Carles Verdera, gerent de Dignara, Associació d'Entitats Socials d'Atenció a les Persones, gràcies per haver-nos acompanyat. Fins una altra ocasió. A vosaltres, moltes gràcies. Moltes gràcies. Una pausa i les notícies. Un propòsit és allò que ens fa superar-nos. Fa més de 120 anys vam engegar el nostre. Impulsar la recerca per cuidar la salut de les persones. Però hi ha reptes que ens exigeixen una nova manera d'investigar. Neix el Centre d'Investigació on la immunologia dona forma al futur. Caixa Research Institute. Fundació La Caixa. Creure per transformar. Comencem el repàs a l'actualitat. El govern espanyol convoca més de 27.000 places d'ocupació pública per al 2026 amb un reforç per als perfils tecnològics i la lluita contra el canvi climàtic. La principal novetat és l'aposta per captar talent tecnològic i preparar l'administració per a futures emergències climàtiques. En total, s'ofereixen 1.700 places de perfil tecnològic, un 42% més que l'any anterior, amb proves d'accés específiques per a experts en intel·ligència artificial, ciberseguretat i ciència de dades. A més, s'inclouen més de 300 places extraordinàries per reforçar els equips davant del canvi climàtic. Segons el ministre de la Funció Pública, Òscar López, l'objectiu és impulsar una veritable transformació digital i comptar amb un estat més eficient i preparat per les incerteses globals. El Ministeri de Treball proposa que la responsabilitat social tingui més pes en la contractació pública i demana ajuts per a les petites i mitjanes empreses. Entre les mesures destaca la de protegir els treballadors que denunciïn irregularitats i la de compensar les comunitats afectades per projectes de multinacionals a l'estranger. Tot i això, la reforma plantejada per la vicepresidenta Yolanda Díaz
té un futur incert al Congrés per la falta de suports parlamentaris. Alerta durant la campanya de la declaració de la renda. Els cossos policials avisen que una nova onada de missatges falsos intenta robar dades bancàries dels contribuents. Es tracta d'una estafa a través de missatge de mòbil SMS, una tècnica coneguda com a smishing. Els ciberdelinqüents es fan passar per l'agència tributària i asseguren que tens pendent una devolució d'impostos. Per cobrar-la, t'inclouen un enllaç a una pàgina web fraudulenta. Cal recordar que Hisenda mai demana dades personals ni bancàries per missatge de text ni correu electrònic. Si es rep un avís així, cal no fer clic a l'enllaç, bloquejar el número i fer servir sempre el web oficial. Atenció al sector del lloguer turístic. Els treballadors avisen que el nou decret de la Generalitat per regular els pisos turístics posa en risc milers de feines. Segons les patronals del sector, l'eliminació de llicències podria destruir fins a 200.000 llocs de treball a Catalunya. No només parlen de gestors, sinó també de personal de neteja, manteniment i bugaderia. El col·lectiu denuncia que la mesura no resoldrà el problema de l'habitatge i demanen al govern que s'assegui a negociar per evitar el que consideren un desastre econòmic imminent. Pagar amb Bizum als comerços físics serà una realitat el 18 de maig. La plataforma culmina el llançament d'una nova eina, però no arribarà a tots els usuaris alhora. Les primeres entitats que activaran el servei seran CaixaBank, Banc Sabadell i Bankinter. La previsió és que a final d'aquest any la resta de bancs espanyols s'hi hagin anat sumant progressivament amb l'objectiu de reduir la dependència de Visa i Mastercard. Amazon fa un pas estratègic per dominar el comerç global. El gegant tecnològic ha decidit obrir la seva immensa xarxa logística de repartiment de paquets a qualsevol empresa del món. És la mateixa jugada que ja van fer amb Amazon Web Services, que en un primer moment només eren els servidors interns d'Amazon. Quan es van adonar que funcionaven millor que qualsevol altra alternativa, els van obrir al públic, en van fer negoci. Avui dia, Amazon Web Services factura més de 100.000 milions de dòlars l'any i és el negoci més rendible de l'empresa. D'altra banda, la Unió Europea reclama als Estats Units que mantinguin el pacte comercial i renunciïn a pujar els aranzels als cotxes europeus fins al 25%. Després de les amenaces de l'administració Trump, el comissari europeu de comerç, Maroš Šefčovič, ha demanat a Washington tornar als termes de l'acord original del 2025 i accelerar la seva aprovació. Des de Brussel·les s'insisteix que les negociacions continuen en marxa, tot i que el govern espanyol ja ha advertit que Europa té eines per respondre si es trenquen els compromisos i es penalitza la indústria de l'automòbil. El canvi climàtic escurça la campanya del musclo al Delta de l'Ebre, que passa de 5 a 3 mesos i provoca greus dificultats per trobar mà d'obra. L'augment de la temperatura de l'aigua està matant moltes cries i exemplars adults, fet que obliga els productors a avançar la collita per evitar la calor. Això redueix la temporada i provoca una alta rotació de personal, ja que costa trobar treballadors disposats a assumir un treball físic tan dur. Per mirar de pal·liar la caiguda d'ingressos i allargar l'activitat, el sector opta cada vegada més per potenciar el cultiu de l'ostra. Nomen Foods aposta fort per les Terres de l'Ebre. La cooperativa arrossera ha anunciat una inversió d'11 milions d'euros per ampliar la seva planta de Deltebre. Amb aquesta injecció econòmica, l'empresa preveu augmentar la seva capacitat de producció un 20% durant els pròxims 2 anys. El projecte inclou la modernització de la maquinària i la creació de noves línies de productes de valor afegit. Segons la direcció, l'objectiu és consolidar el lideratge de la marca al mercat nacional i potenciar les exportacions, reforçant alhora el compromís amb la sostenibilitat del sector primari. Encara destaquem en aquest resum de l'actualitat que cuidar-se està més de moda que mai. Des de la pandèmia, la indústria dels suplements alimentaris no ha deixat de créixer a tot el país. El sector està molt regulat per Europa, però ja factura 2.000 milions d'euros a tot l'estat espanyol amb una participació d'empreses catalanes del 40%. El sector atribueix aquest auge a un canvi d'hàbits postpandèmia, on la societat ha passat a prioritzar l'autocura
de manera conscient. Ara bé, 2 de cada 3 suplements que es venen provenen de recomanacions de professionals de la salut. Amb tot, els especialistes insisteixen que aquests productes han de ser un complement i que no poden reemplaçar, en cap cas, una alimentació variada. I parlem d'un cop d'efecte al de Nestlé a Catalunya. La multinacional suïssa ha donat números concrets de reducció de plantilla a través d'un expedient de regulació d'ocupació. N'hem anat parlant les últimes setmanes. Ara ja sabem que la mesura afecta prop de 180 treballadors, la gran majoria de les oficines centrals d'Esplugues de Llobregat. L'empresa justifica les retallades per una reorganització dels serveis corporatius a escala global. Per la seva banda, els sindicats ja han mostrat el seu rebuig i demanen alternatives que garanteixin el futur del personal afectat. Acabem aquí el nostre resum de notícies per tancar ja Economia en Valors. Gràcies, Josep Àngel. Gràcies, Ignasi. Molt bona tarda. Acabem aquí, doncs, Economia en Valors. Un propòsit és allò que ens fa superar-nos. Fa més de 120 anys vam engegar el nostre. Impulsar la recerca per cuidar la salut de les persones. Però hi ha reptes que ens exigeixen una nova manera d'investigar.